pues, ja sé que me coneixeu tots, me presento de totes maneres, soc Sergi Cambrils, soc de Peníscola, molts de vosaltres, família, amics de Peníscola i Benicarló, me coneixeu més per la meva faceta com a artista de creador d'imatges, de pintures, però des de fa uns 4 o 5 anys que he trobat una nova nòvia, que m'agrada plantejar-ho així, que és l'escriptura, i això una miqueta ha desenvolupat una mica en una faceta meva creativa. Jo vinc a parlar-vos d'aquest primer llibre que ha publicat l'editorial Onada, que es titula Tropecientas trompas, i és la meva primera immersió dins del món literari. I estic molt content perquè, com totes les sorpreses que sorgeixen sense un esperar-se-ho, m'ha donat el que diem col·loquialment vidilla, m'ha donat com força per emprendre nous projectes, i l'escriptura ha sigut molt important per trobar altres causes en el món creatiu. Jo vinc a contar-vos una miqueta la meva experiència dins d'aquest nou víncul, que és l'escriptura, una nova faceta creativa, i m'agradaria parlar-vos una mica des de els inicis, com ha sorgit això, quines han sigut les meves inquietuds, i per això us tinc que remuntar una mica quan sortim del poble, que anem a estudiar fora. Vaig estudiar Belles Arts, me va anar molt bé, després vaig anar a Barcelona, vaig estar pintant, també molt bé. Sempre hi ha batxes emocionals, perquè això és inherent del ser humà. I després d'estar un temps a Barcelona pintant, vaig vindre a Peníscola, i el que us dic, el cos, les persones no estem sempre igual bé, i vaig trobar en l'escriptura una manera d'enfocar una mica les meves històries íntimes, personals, per explicar històries, perquè contar històries és el que m'interessa, al fin i al cap, pintant, dibuixant, escrivint, i vaig descobrir un dia que estava mal, no com moltes persones estem, que per mig de l'escriptura vaig poder esgarrapar una miqueta en aquestes emocions que jo patia i les vaig fer per mig de l'escriptura. Què passa? Que això va ser el primer impuls, encara ho recordo ara, no sé, 5 o 6 anys, no estava bé, vaig escriure un xocotet text de 5 línies, i després, això que vas mirant per internet, te dones compte que n'hi ha blogs, foros, portals per internet, i descobreixo que hi ha un canal d'ahir, una via on jo puc presentar aquests escrits, i començo per ahir. Va ser un escrit que, ara el llegeixo i me fa gràcia, perquè dic que robin, però va ser el que me va impulsar una miqueta a escriure i a donar-me compte que soc una persona creativa. Fins ara havia estat pintant i això, però ho fas una miqueta perquè te deixes portar per les inquietuds aquestes personals teues, però no saps exactament si eres creatiu o no. I amb això de l'escriptura me vaig donar compte que realment soc una persona creativa i necessito d'eixa font de la realitat. Bona, Rodrigo. Necessito de la font de la realitat per canviar-la i per millorar-la dins d'aquest món creatiu. Hem fet un xocotet guió per explicar-vos coses, al final no l'he seguit, i ara ho miro una mica, i com vos dic, el fet de contar històries és el motor sempre que m'impulsa a treballar. Aquest llibre, Tropecientas trompas, és un llibre de microrelats, és literatura condensada, literatura que està en essència, com si foren perfums d'estos intensos, on cada historieta, cada pàgina, conta una petita història que té que veure una mica en el dia a dia, els moments quotidians del dia a dia. Igual que trobes un microrelat que té que veure en la mort, en l'amor, en les coses quotidianes, en el món de la parella, en, no sé, 1000 casos, no? I al final, l'important és que el que m'impulsa a escriure té que sortir una miqueta de cada un, no?
recordo perfectament el primer dia que vaig escriure i jo pensava, bueno, això és una cosa anecdòtica i al final, bueno, un, com és una miqueta obsessiu, segueix, va escrivint i al final se dona compte de que necessita contar històries, no? I el llibre va servir també com un efecte terapèutic. O sigui, me van haver, a dins d'aquestes històries que jo conto, poder desenvolupar-les i crear un ventall més gran en el que és el meu món creatiu. Què més vos podria dir? Jo, aquest llibre, vos podria dir que va néixer un dia amorzant també, vull dir que els meus amics solem amorzar tots els dissabtes i, clar, a tots ens agrada contar històries i les històries se conten els dissabtes amorzant amb els amics, se conten per WhatsApp, se conten per la tele, se conten quan vas al bar, no? Els ser humans som carn d'històries i necessitem que me les conten. I clar, jo tinc que dir que el pròleg està escrit per un amic meu que li diu el Manuel. Nosaltres tots els dissabtes ens trobem al lloc on amorzem i ahir han nascut molts germens del que són ara moltes històries d'aquí, que si voleu després llegirem alguna perquè us féssiu una mica idea del tipus d'històries que són. El procés creatiu també, a mi m'agrada molt, i jo crec que a tots els artistes i a tot el món que és creatiu l'agrada molt el procés de creació. El procés de creació per escriure històries, jo penso que té que sorgir, primer que res, de cada un, i cada un té les seues estratègies. A mi m'agradarà molt, des que tinc ulls d'escriptor, m'agrada dir-ho, perquè tampoc m'agrada dir que és un escriptor pur ni un pintor pur, perquè pensar que són purs en algun tipus de matèria a mi em xirria una mica, i més en el camp de la creativitat, jo prefereixo estar una mica sempre absorbent idees. I jo en el meu cas, per capturar aquestes idees de com sorgeixen, un està atent a tot el que passa, tot el que passa al dia a dia. I el meu principal recurs és el mòbil. Jo quan sento alguna frase que m'agrada o algú, no sé, a l'autobús, al metro o on sigui, sento alguna conversa, jo sempre capturo frases, llegint el periòdic capturo frases, parlant amb els amorzars capturo frases, i aquestes sostragades de literatura que són col·loquials, després m'agrada transformar-les i pegar-les la volta per a partir d'ahir començar una història, que no sé jo ni com acabarà, ni com serà, ni res. I aquest procés creatiu de no saber és el que a mi m'interessa de l'escriptura, perquè al mateix temps te vas descobrint a tu mateix, perquè en realitat escriure és com fer-se companyia, és una miqueta absurd, però és com, no sé qui ho ha dit, la soledat i tu ja sois dos, i escriure, aquest procés d'escriure és com un acte de companyia que es fa un mateix i són reflexions que un va fent-se i al mateix temps, aquesta cosa interna d'un fa créixer una història i no saps molt bé com acabarà. A mi això m'agrada. Jo havia pensat avui que la xerrada seria una miqueta més tècnica perquè és un taller com literari, no? Volia explicar-vos, ja que han vingut els dos amics de Penyíscola, volia explicar-vos que té un nou llibre, molts, clar, estic parlant aquí i la majoria, ja ho sabeu, els dos amics de Benicarló i els fills, sabeu també que és un llibre que ha publicat l'editorial Onada, se pot aconseguir a les llibreries d'aquí de Benicarló, per internet, i he volgut presentar el llibre perquè la gent de Benicarló ho sabés, però no n'hi ha molta gent, ja ho anirem difonent, no? I el taller era una mica més tècnic, en el sentit que tenim que estar una mica atents els que som creatius, i no només els que se dediquen al món de l'art, o de la il·lustració, de la pintura, o del cant, o del que siga. Tots som creatius, i tenim que, en les nostres professions, intentar buscar la part creativa per fer que els altres els arribi millor com tu eres al final, i això se pot transmetre en tots els camps, com he dit. Llavors, jo sí tinc alguns punts que jo
m'he enumerat per fer aquesta xarxa una miqueta més tècnica. Jo ho faré el més ameno possible, perquè no... Podeu interrompir-me sempre que vulguéssiu per fer-me preguntes o dir-me «Ei, me sona» o qualsevol dubte que tinguéssiu. Bueno, què us he dit? El tema de llegir, no? També. Vull dir, jo l'hàbit de llegir l'he agafat des que escric. Per què? Perquè sento que m'agrada mullar-me en les coses. A mi, per exemple, no m'agradaria veure futbol. A mi m'agradaria jugar a futbol. A mi no m'agrada... Ja sabeu el que vull dir, no? Que m'agrada posar-me en el fang de les coses, de l'acció, no? Entonces jo lligo així intensament de fa uns 6 anys. Per què? Perquè vull escriure i estar sempre buscant i esgarrapant paraules, frases i, clar, descobreixes que escriure és apassionant. És com vital ara, no? Ho necessites perquè forma part d'aquesta part creativa que jo, sense voler-volent, he desenvolupat des que vaig sortir de casa i vaig desenvolupar la meva carrera formativa i sempre el que he fet ha estat vinculat en la creativitat, sempre. I clar, moltes vegades penses, podria ser la vida d'una altra manera, més pràctica, perquè al final tots necessitem una part econòmica per guanyar-nos la vida i al final te dones compte que la creativitat no està preparada pel món del dia a dia, la creativitat en el sentit pur. Vull dir, una persona que és creativa surt al carrer i no té plataformes evidents per poder guanyar-se la vida. Té que una mica trampejar i buscar un foc per així, un foc per allà, això ho podria fer, però la cultura és el que al final ens defineix, però no tenim els mitjos perquè això s'aguante i si no se fan coses, és complicat. Per això al final l'important és cada un tirar el seu granet, tindre la seva essència o omplir el seu gotet d'essència i tirar-lo a la mar. Dius, a la mar tan gran que és, tiro l'essència i desapareix, perquè pareix que no intervens en la societat, en el món. I això és el consol que ens queda, que això és nostre. Una xocoteta part de nosaltres està en aquest oceà de gent que aporta coses. I jo, torno a repetir, ho aporto en este llibre que parla molt de coses meves, de coses que no són meves, de coses absurdes, de coses quotidianes, de coses que tenen que veure molt en mi, de coses que tenen que veure en la meva família, en els meus amics. És un llibre que s'ha de llegir entre línies i al final jo crec que el resum de tots aquests contes, que n'hi ha jo crec que uns 150 o així, és no sé com diria, un concepte de fragilitat, d'emoció, d'emocions, no sé, de coses que ens passen a les persones i que a vegades no sabem gestionar-les. Què més? A veure, jo havia posat aquí una sèrie de... Si me voleu preguntar alguna cosa, alguna pregunta, Miguel Ángel? No, és que tinc aquí de 3 o 3 amics que toquen a la banda i que, bueno, hi ha confiança, no? Molt bé. Què més? El tema de buscar idees, això seria una miqueta la part ja més tècnica, que potser direu, a mi això no m'interessa, bueno, intentarem que cada un que ho busque en el seu treball, que intento fer l'esforç, jo ho faig en el model d'escriptura perquè ara m'ha pegat per ahir, també en la pintura té molta relació, de fet, al final, si mos dona temps, jo crec que sí, faré un passe de diapositives ràpides perquè veiéssiu una mica la meva trajectòria en el món de la il·lustració i pintura de l'any 1999 fins ara, una sèrie de dibuixos que conten també històries. I el tema de com se busquen les idees, d'on sorgeixen, com puc tindre una bona idea. Una bona idea, tinc-la al cervell, no val per res. És, quina idea més bona que tinc. Sí, però si no la moldeges, aquesta idea està ahí i no naix ni se crea res. Jo crec que
les bones idees tenen que partir, primer, d'un mateix, no? Parlar de les coses que un sap, que sap de veritat, que li passen a ell, que ha viscut, que sap per un amic, per la família, per el que sigui, no? Parlar d'aquesta veritat, doncs, bueno, és una cosa important a l'hora de contar històries. Després, el fet d'escoltar converses ajenes, això també va molt bé. Tots som supercotilles, vull dir, a tots ens agrada saber què ha fet l'altre, fulanito, menganito, no? Això també és una font molt bona d'idees, ¿vale? I, claro, que ningú sàpiga que som cotilles, per favor. Només nosaltres, com a escriptors o com a gent creativa, ens interessa això, capturar els xismorreos que poguéssim sentir per ahí. Parlant gent, també va superbé, no pa un sortir d'aixòs atascos mentals que pugui tindre. Jo, per exemple, ho faig almorzant. Almorzant és el lloc on un se desatasca i en molts llocs, en el dia a dia de la feina i tal. Vull dir que pareix que siguin tonteries, el que estic dient, però això no ho sé jo. Però bueno, quan tens aquesta visió de que ara soc escriptor i me poso en la pell d'escriptor, jo parlo de la meva experiència, que és molt poca, però he llegit prou sobre el tema i te dones compte que al final les coses bàsiques és on està l'essència de tot. Llegir també, llegir és important per escriure bé. Ja vos dic que aquesta xarra, pels que han vingut a l'últims, era una xarra, presentació, taller literari, una miqueta més concreta en el que és el món de l'escriptura, però bueno, això, suposo que podeu anar a fer ja balanç de lo que dic, una miqueta incorporar-lo al vostre dia a dia. Escoltar música també és superimportant. Jo no sé si vos passa a vosaltres, però jo quan vaig pel carrer i veig el paisatge, potser veig una palmera i sense voler se me munta una banda sonora al cap, no? Veig aquesta palmera i la veig especial perquè recordo una música o recordo no sé, un passatge de... Clar, a mi m'agrada la música clàssica perquè la meva germana sempre hem estat molt vinculats amb la música i la música clàssica ha format part també del meu dia a dia, sobretot quan estava a Barcelona, que amb ma germana tots els dies tiquitita que tal, anava sempre tocant, concerts, escoltàvem molta música i aquests paisatges sonors se converteixen després en paisatges en la realitat. I escoltar música i llegir o mentre escrius escoltes música, no sé, és com que hi ha una màgia ahí, també dins del procés creatiu. Això no ho veu el lector, el lector llig i està molt bé i se munta ell les seues bandes sonores i els seus paisatges mentals, això està molt bé, però els que escrivim també se munten aquests paisatges i és molt xulo, a mi m'agrada molt també. Què més? Mira, els periòdics, el dia a dia, el periòdic està ple de titulars que perfectament podrien ser l'impuls per escriure una historieta, no? Està ple de coses, i més, ara en el món polític en què estem és que cada dia tens 1000 coses per poder escriure. I també molt important, passejar i dormir. Vull dir que si descansem bé, dormim bé, el nostre subconscient treballa molt i és important. Les novel·les no diuen que tenen que dormir 12 hores perquè estiguen tan guapes com estan i tan en forma i beure molta aigua. Jo crec que tot això, cada un en el seu víncul del treball ho pot incorporar. No he dit unes grans veritats, però són grans veritats però que són una miqueta simplones però que funcionen, jo us ho asseguro. Parlant una miqueta de la part més tècnica, una bona manera també per crear una història, que sorgisca una història, és pensar en un binomio fantàstic. Ja sé que diu, ara no farà quin rotllazo, però no. El binomio fantàstic és pensar en dues paraules que no tinguen res que veure. Per exemple, jo si penso en monopatín i en abuela, dues paraules així prou contrastades, no me val martillo i clavo, monopatín i abuela. A partir d'ahí tu pots crear un nexe i se crea una màgia en les paraules, no? El monopatín de l'abuela o l'abuela del monopatín, no sé, és una manera
d'incentivar la imaginació, de a partir inclús pots obrir el diccionari i senyales 3 paraules i a partir d'aquestes 3 paraules montes la teva història. Això seria una cosa i després una altra seria fer-se la pregunta de i si, i si, què ocorreria si, fent aquesta pregunta i després estenent-la, podríem crear també un altre víncle per crear històries, per exemple. I si tots els benicarlandos, quan sortirien pel matí, tindrien la veu de camionero, jo què sé. A partir d'aquesta premissa comença a ser una història. També us volia parlar del microrelat. El microrelat potser és un gènere que la majoria podeu sentir d'oïdes, però és un gènere que està una miqueta no és tan conegut com el que és la novel·la curta. El microrelat estaria una miqueta a cavall del cuento i de la novel·la curta. No se sap molt bé l'extensió, si poden ser una pàgina, 2, encara els estudiosos estan ahí pensant la dimensió del que és un microrelat, però moltes vegades és la pròpia història la que t'ho marca. Està clar que un microrelat no són 20 pàgines. Un microrelat pot ser una línia, que de fet, ara vos ficaré un exemple perquè me diguéssiu què vos pareix. És un microrelat supercurt, de 6 paraules. Ho ficaré aquí perquè... Faltaria música de fondo, veritat? Una miqueta de música de fondo... Ho llegiu bé? Sí. Ho llegiu bé, no? El microrelat normalment és una narració d'extensió molt curta, però n'hi ha un plantejament, un nus i un desenllaç. I un microrelat no és un resumen d'una història. Un microrelat esgarrapa, golpeja, te pega una punyada, te fa pensar, te fa reflexionar, te fa llegir el relat i quan te'n vas per ahir a treballar li pegues voltes. Moltes vegades els microrelats els llegim i no els acabem d'entendre perquè el títol és una part molt important del relat. I llavors quan acabes de llegir-lo tornes al títol i dius vale, és un treball de reflexió que vol que els lectors siguin actius, que siguin persones en curiositat, que no se fien, llegint les primeres línies i no tens que donar per fet això. Tens que seguir llegint i al final esperar un desenllaç que moltes vegades pot ser una sorpresa, moltes vegades és un final tancat, moltes vegades és obert, redó, no solen aparèixer molts personatges perquè clar, se centra en una acció directa, va al quid de la qüestió sempre. Perquè vos dones el compte, la figura literària que més s'utilitza és l'el·lipsis, i l'el·lipsis és, per fer-vos un resum així pensant en pel·lícules. En una pel·lícula, per exemple, un detectiu s'alça pel matí, amors i tal i qual, i després es veu el treball. El temps que ha passat des que amorza fins que se'n va al treball, hi ha passat coses, ell s'ha limpiat les dents, ha baixat les escales, ha agafat el seu vehicle i ha arribat allí. Això és l'el·lipsis, que donem per entès una cosa. Sabem que personalment haurà anat al bany, el que siga. L'el·lipsis és això, és aquesta ausència de contingut, però que nosaltres pressuposem. Per això que tenim que ser lectors actius. Jo us faig l'exemple d'aquesta frase, que jo quan la vaig llegir me vaig quedar impactat, i és d'Ernest Hemingway. Si llegiu la frase, diu, són 6 paraules. Vendo zapatos de bebé, sin usar. Vosaltres ahir, què penseu? Penseu que ha passat algo potent, no? Ha passat algo... Si voleu intervindre, no sé. Miguel Ángel, tu què creus? Un periòdic.
Un què? Un anunci d'un periòdic. Un anunci d'un periòdic. Vale, però... Vale, sí, podria ser, però en el contingut, David, què trobes? El contingut de... El bebé té mala pinta, sí. No? Vendo zapatos de bebé sin usar. En 6 paraules te conta una història sencera. Te conto una història Sencera. que ja ha passat. Bueno, si voleu després us dic, cada un pot pensar diverses coses, però la que de veritat passa és la que està una mica se sobreentén. Jo entenc que ha passat alguna cosa, que ahir el xiquet ha hagut un abort. No va néixer. Exacte, ha hagut un abort, ha passat alguna cosa, no? I el fort és que, com diu així, quan l'analitzen, no se sap res de la mare, no se sap res del pare, no se sap la causa de la mort, perquè se suposa que, claro, vendo zapatos de bebé sin usar, això, estàs pensant això, no? I el fort és que no t'està parlant de res, ni del pare ni de la mare, ni com ha sigut la mort, ni a qui ho vendrà, a qui ho... I tu ahir te colpeja brutal, no? Perquè dius, hosti, s'ha mort un xiquet o una xiqueta i... Doncs bueno, això és un microrelat. I si no li agradava... I si era ric i no... No? Jo vaig pensar això la primera vegada que ho dic. I això ho vam portar a l'institut, vaig anar al Ramoncit, i allí... Sí, al Ramoncit ho vam fer allí amb els xavals, i els xavals, alguns diem... Bueno, no els diem tonteries, perquè també ho feien... Però n'hi va haver dos que van dir que s'ha mort el xiquet, i dic... Claro, això va ser el que jo vaig pensar també. Lo del un diari, pues també t'ixa part macabra, no? És com, sí, és com un anunci de diari, però t'ixa part macabra de zapatos de bebé, no? És com... O que desalmats, no? Que vendre els sabatets del bebé, no sé, és... Lo bo és que aquest relat està molt obert i te fa pensar moltes coses, no? Així, doncs, bueno, les característiques principals del microrelat és això, sobretot la brevetat. I vosaltres me podríeu dir si un xiste, per exemple, és un microrelat? Penseu que un xiste podria tindre el cariz d'un microrelat? I el microrelat també te'n rius, vull dir que... I el microrelat, quan acabes, dius, hosti, tenen un toc xocarrón, no? Sarcàstic i tal. Doncs, bueno, un xiste s'aproxima a lo que és un microrelat, però primer, el xiste no va en un títol, tu no dius el perfume, saben aquell que... No, normalment un xiste vol fer riure i ja està. Un microrelat, a part que el títol és molt important, intenta esgarrapar coses més emocionals i més profundes, aunque també pot fer riure, és més transcendent. Això seria una mica el resum, he volgut una mica més de resum de tot, perquè si no... I ja per finalitzar, enumerarem una mica alguns consells a l'hora d'escriure. Claro, així hi ha algú que li agrada escriure, o que escriu, o que... Bueno, és igual, jo us enumero perquè a veure si ho podeu traslladar a la vostra feina, jo què sé, és que al final jo m'he donat compte que tot el que té que veure amb la creativitat tot és més o menys igual en la manera de funcionar mentalment, no? A veure, diu, una bona idea no és una història. Si diu, tinc una idea boníssima, i què? Vull dir, o tinc una idea per un quadre, o tinc un projecte per fer una empresa, sí, i què? Tens la idea, però vull dir, ja que se necessita acció, escriure de lo que coneixem, vull dir, si no muntes alguna cosa, faràs alguna cosa que tu saps fer de primera mà, no? Vull dir que si jo escriu una història sobre química orgànica, segurament un químic dirà, si no tens ni papa, vull dir que és important parlar de lo que coneixem. Els personatges redons, que ens agraden que els personatges siguin complexos, que siguin persones que han patit, que els passen coses, no ens interessa una caperucita roja que va pel bosc, que ja arriba a casa sa abuela i li dona tal, no interessa que hi hagi un lobo pel mig i que a aquesta xiqueta li passen coses. Vull dir que els personatges redons són eixos que són conflictius i a vegades també contradictoris. I això són els personatges que ens agraden. Com transmetre les emocions, a l'hora d'escriure o a l'hora de pintar, moltes vegades és millor
mostrar, millor suggerir que mostrar. No, al revés, vull dir. No hi ha que explicar, vull dir, no hi ha que explicar les coses, hi ha que mostrar-les, hi ha que suggerir-les, ¿vale? Per això que és important que se faci que se creu com una imatge visual de lo que tu vols contar. Jo, per exemple, si dic la casa és horrible, jo no me puc fer una idea de lo horrible que és aquesta casa. En canvi, si dic la casa, cuando caminaba por la casa, las baldosas chirriaban y en el fondo vi una luz que titileava, jo què sé, no? Vull dir, estàs recreant aquest moment en cops visuals. Dir que una xiqueta és alta, si tu vols fer interveu de que el personatge és una persona molt alta, si dic que és molt alta no dic res. En canvi, si dic, ella tenia que agachar-se para poder pasar por la puerta. És com entens, te fas una imatge mental de lo alta que és aquesta xiqueta. Doncs bueno, escrivint totes aquestes fórmules són importants. Aconseguir que hi hagi ritme, el ritme s'aconsegueix en frases curtes, en verbs que tinguin molta acció, no fer moltes descripcions. Què més? Que menos és més, no hi ha que usar molt dels adjectius i també buscar-los. Això tinc ara molt de conflicte perquè normalment poses uns adjectius per adornar aquest substantiu i a vegades dius, ei, no fa falta. I clar, això ho vas també coneixent a poc en la pràctica. Jo encara estic aprenent, vull dir que estem ahí. Jo, si voleu, us llegiré un microrelat i així faig el passet de diapositives així ràpid i no res, i ho donem per acabat. Normalment, sempre he llegit alguns microrelats que són graciosos, una mica irònics. Els he dit jo, voleu, no sé. ¿Está ahí ese primero del que hablabas? ¿Cómo? ¿Está ese primero del que hablabas que ahora lo lees y dices que no es bueno? Ah, no está aquí. ¿No? Vale. No. Que va. Es que era el primero que escribí y claro, lo descarté porque no... No tenía nivel. No. Pero bueno, aquí, mira, hay lo que decíamos antes, lo que parlava antes ha hagut un programa de ràdio que a mi m'ha motivat molt, que es diu Wonderland, que és de Radio 4. I aquest programa fa 4 o 5 anys, més, uns 6 o 7 anys que funciona, i des que fan concursos setmanals se diuen l'art d'escriure, són xocotets, relats de 100 paraules justes, doncs jo vaig participar ahir i això ha sigut una mica com el meu exercici diari d'escriure. I aquí detrás de la solapa del llibre ho fico, dic que, a la contraportada, dic que això, que Wonderland ha sigut un referent important per mi per escriure i molts dels relats que han sigut aquí finalistes i guanyadors estan en aquest llibre. Jo crec que uns 50 relats han sigut valorats per un jurat que és l'Ateneu Barcelonès de Barcelona i bueno, n'hi ha molts d'aquesta part del programa i altres que són que els he elegit jo. No sé, si voleu us llegiré algun, a veure. Els xiquets sempre me fan a l'institut, com tenien el llibre, me feien llegir sempre el de Peníscola, perquè té una part una miqueta així eròtico-festiva. Si voleu us llegir això? Us llegir i potser molts ja el sabeu o ja l'heu llegit, o bueno, igual. A veure, se titula Peníscola, penis-cola. Estar en mi pueblo un domingo por la tarde es como no estar en ningún sitio. Es como pertenecer a un lugar olvidado. Puedo ir desnudo y trotar por las calles, sintiendo la brisa y la flacidez de mi colgajo. Disfruto de esa sensación incomparable al subir las pendientes adoquinadas del casco antiguo. La sangre se mueve, me estimula y engrandece mi modesto miembro. Lo empina como la lanza de un épico caballero que va al galope en un corcel invisible. Las justas con la niebla y la calma son mi mejor desafío. Mi pueblo me pone, permite que viva en paralelo. És
hi ha moltes referències de Peníscola, i per mi el meu poble és un referent també superimportant. També n'hi ha un altre que es diu Les calles de l'Olvido o així, me pareix, que tenen que veure molt en Peníscola, i jo penso que això és normal. Estic tot l'any a Peníscola, veus com canvia de l'estiu a l'hivern i que té tanta màgia a l'estiu com a l'hivern, i que això, per la gent que és creativa, jo penso que d'ahir se té que absorbir. Jo al principi no feia molt de cas, però quan vaig vindre a Barcelona aquí dic, vindré aquí al poble, no em queixaré, no sé si estic fent un pas atrás, i jo crec que al contrari, molt millor en tots els sentits. Però bueno, un té que anar fent coses i provar-ho, perquè si no ho saps. Si voleu vos llegir un altre, a veure... No sé com puc llegir-ho. Sí? El verdugo. El verdugo? Vale. És que això... El verdugo va ser un relat guanyador, en este programa. És un relat que és molt important el títol, ja us ho dic ara. És que ara no sé ni la pàgina, ho veig? 70, vale. Vale, el verdugo. A més, me'n recordo quan el vaig escriure i quan va passar, és que va passar, vull dir, no va passar exactament, però bueno, ahí estava una mica la imaginació de cada un per trastocar-lo. Jo anava per la Playa Sur, caminant pel passeig de la Playa Sur, i hi havia allí un motorista i... que me podes fer una foto? No, el típic, bueno, ara entrarem al tema. I bueno, això va ser una mica el motor per crear la història, que en el fons és molt senzill, bueno, molt lliso. El verdugo. Una pareja de turistas me pidió si podía hacerles una foto. Les dije que sí, claro. ¿Saque el castillo de fondo?, exigió la joven pizpireta, situándose junto a su delgado novio a escasos metros delante de mí. Me quedé un momento examinando el móvil que me dejaron para realizar la instantánea. ¿Encuentra el botoncito donde debe darle?, se aseguró el muchacho con una risilla. Sí, lo veo, gracias, dije. Es el círculo gordito lo que debe presionar, aclaró ella adoptando una pose forzada y ridícula. Entonces, enfoqué a la simpática pareja de guiris e hice lo que debía hacer. És això, vull dir, molta gent em diu, l'he llegit 2 vegades i no, claro, i fa, has llegit el títol, i llegeix el títol i claro. I tot això ve una mica, que està ma mare aquí també ho puc dir, que ve de perquè ma mare, quan estaven les càmeres aquelles de reflex i això, quan jo me recordo a l'ermitana, mirar, fem una foto, tal i qual, mos feia la foto, les xiques, jo, mon germaneta i jo, no? I al mig, no sé qui hi havia, bueno, és igual. Mos fa la foto i sortim tots en el capellà, i claro, me va vindre aquesta experiència de minut, no? I dic, bueno, i al final, el verdugo, i al final és una història simpàtica, però bueno, aquí és molt important el títol, el que vos deia antes. Ara ja molt ràpid, va, farem així com estem en... Jo he volgut també portar aquí una sèrie d'imatges que fan com una espècie de repàs del meu treball, i més que res perquè la il·lustració per mi i l'escriptura tenen una funció molt important en quant a contar històries. Ara no estic pintant tant, però sí que us tinc que dir que a finals de febrer o així, l'editorial Bonada publicarà un àlbum il·lustrat meu que té que veure també en les frases fetes i col·loquials que diem normalment i que també apareixen imatges on apareix Peníscola, per supost. La il·lustració té que veure molt directament en contar històries per mi. De fet, és una mica la meva formació i el meu treball, el fet de pintar.
Bueno, jo us vaig passar així ràpid perquè veiéssiu una miqueta la relació. Això és una col·lecció que vaig titular Personajes para una faula, que bueno, nos remontem a l'any 2004 més o menys. I bueno, parla de personatges. Eren dibuixos sobre paper, i allí estava començant a descobrir les textures visuals, no? Si us doneu compte, no és igual aquesta textura que aquesta textura, i tot això se fa capturant-les, igual que se poden capturar les imatges mentals a l'hora d'escriure. I bueno, això és una època que recordo molt d'agrat, perquè em van donar una beca a Girona, al poble de l'Escala, i allí tenia que fer un projecte que vaig titular Personajes para una faula. Vaig fer uns 70 dibuixos que van ser tots aquests personatges i bueno, aquí he ficat una selecció de 5 o 6 perquè veiéssiu. I això va ser una etapa molt xula, que vos dic que tenia una caseta davant la mar, era una espècie de castellet, era una casa forestal, i allí vaig fer aquest projecte. Això va ser ja posterior, però segueix tenint aquesta empremta del dibuix, de les empremtes visuals, de les textures, i sempre conta una història. Això va una miqueta sobre la mitologia, apareix el concepte de màscara, de disfraç, de teatralitat, no sé, no se veu molt bé, veritat? Després una altra col·lecció que és Apuntes sin itinerario, i aquí ja pintava una miqueta més, li donava més color. I les imatges sempre tenen aquest toc absurd, també espiritual. En aquesta època me donava per ficar els nimbos estos que tenen els sants, i era una manera d'ensalçar els personatges i que no siguin reals. Si us doneu compte, no apareixen mai els peus, perquè és una manera, jo crec, de no tocar en terra i de que les imatges siguin més fantasioses, formen part d'una realitat que coneixem perquè ho veiem, però la lectura és una mica més complexa. Això no és... Això m'ho tocaria ara. Un moment, perdó. Seguim, i aquestes relacions de màscara, inclús en un gos que va en un cap de bou, les ofrenes, que tots els personatges sempre tenen alguna verdura, és com fer amistat, no? Passo ràpid, no sé quina hora és. Això forma també d'esta etapa. Són molts dels dibuixos, estos no els tinc, però han simbolitzat alguna cosa. Este, per exemple, se titula Voy corriendo hacia el desayuno. Surten les dos tostades i el senyor va recarregar en una indumentària que al final a mi me serveix per explicar textures. Sé que és una miqueta gelat, no me'n vaig molt a lo que és el sentiment de la imatge, aunque està i existeix, però me'n vaig més a buscar empremtes visuals per decorar el personatge, per abrigar-lo, per vestir-lo. I sempre van apareixent xocotets i elements, unes flors, unes coses que van explicant aquests recursos gràfics. Aquí és un senyor que ha tirat un piment verd contra una roca i la roca s'ha trencat. Una mica també perquè se digui l'evolució i això. Rostros para cacarear, això també són retrats. Que fia. Qualsevol pregunta que vulguis fer m'ho podeu dir, vull dir que no estem en família. Este recordo que la cara vaig partir de la cara del rally, de l'Alonso. Fernando Alonso és? Sí. Fernando Alonso. És d'ell quan va guanyar i que xillava
vaig capturar aquesta expressió d'ell i després la vaig convertir en una senyora. Esta és la dama de la sonrisa malèfica. Bé, doncs, bueno, així és una mica els recursos gràfics que dic. És un dibuix, però té una taca que jo el que faig és reservar aquesta zona i empastro, ¿vale? En la pintura acrílica l'empastro. I això se queda. I després, doncs, bueno, vaig dibuixant i vaig omplint altres zones. Portat a la incertidumbre. Tot és una incertidumbre. Lo de les portes que te porten a un altre lloc, doncs, bueno, sempre ha sigut algo que m'ha fet gràcia, no? I els elefants també apareixen. De fet, aquest elefant és el de la portada. Vale? Aquest elefant és el de la portada. Jo el que estic fent així és un xocotet recull de cada col·lecció, ¿vale? I bueno, ho estic fent de manera molt sintètica doncs, perquè veiéssiu una miqueta el progrés, l'evolució, el que he anat fent. Així era una miqueta més popero, els colors més plans, també doncs, bueno, aquesta cosa absurda que sempre tinc i que no la puc despegar. És com una Alicia en el País de les Maravilles, però bueno. Tots aquests elements són... Aquesta cadira recordo que és una cadira que tenia per casa, vull dir que moltes vegades fas una foto i després aquesta cadira l'altra forma, vull dir que sempre són coses pròximes que tinc o per mig de revistes. Moltes vegades les cares, els rostres dels personatges partixo de revistes de magazines, de Lola, 10 Minutos, bueno, totes les revistes és una font important per desenvolupar els personatges, no? Això, bueno, té que veure amb la recreació gastronòmica, també la passió per lo que és la gastronomia, no? Perquè com la pintura, l'escriptura, la gastronomia també formaria part d'aquesta alquímia de crear, no? Noves sensacions i nous sabors. Però bueno, aquí és una mescla d'això. Això em recorda sempre a una pel·li que vam veure de molt jovenets, que era Dos tontos muy tontos, que és una pel·lícula de Marcos, que era una pel·lícula molt tonta, sí, però vam riure molt, i hi havia una escena de Dos tontos muy tontos que ell se fica el ketchup i la mostassa i es comença a tirar-se-la a la boca. Pues bueno, em va vindre aquesta imatge i dic, pues bueno, farem que el fil groc i el fil roig del ketchup se unisquen. Moltes vegades el que ens fa ser creatius no són grans idees, que potser la gent, quan llegeix biografies dels pintors, se munten com una pel·lícula, jo crec, de grandiositat, no? I al final el que meneix a les coses creatives són coses molt bàsiques i jo crec que a vegades tontes. El que passa és que llegeix una biografia i claro, un s'emociona d'aquesta grandiositat, no? que pot haver detrás, i al final moltes vegades són coses absurdes. Qui no ha fet, qui no ha cantat en un micròfon una carxofa i més estos dies? No res. Relacionar el semàforo roig amb les tomates roges, un sombrero roig. Això té que veure tot en l'alimentació i bueno... Posa una miqueta ràpid. Aquesta és una figura molt... m'agrada molt perquè és molt espiritual, no? El veig com un sant, no sé, que li fan una ofrena i és un exprimidor perquè exprimisca la mitja taronja que té al cap. Todo está en la cabeza, ja us dic jo que sí. I bueno, és com una sèrie de sombreros.
Este és el meu perfil de Facebook. El meu perfil de Facebook és este sombrero. I jo me fico baix. Esta cara seria la meua. Però... Historias con mucho cuento. Bueno, tot el que faig jo té tota una lectura, a millor complicada, però hi ha una lectura onírica i que té que veure, jo crec que també molt el meu tipus d'escriptura, que té aquests guinyos, no? Aquestes ironies a l'hora d'escriure. Sí, este és un guinyo a les marques. El cocodrilo de la cost agafa vida. Este és Urdo Marín. Este Butanero. El Carnaval. Este és qui és? Martina, això de qui és això? Això de qui és això? És una sèrie que vaig titular Personajes con sentido, ¿vale? Cada sentido està ensalçat en una màscara. El sentit de l'olfacte, de l'oïda, el tacte, de la vista, del gust. I és com aquest carnaval, no? Que els meus personatges sempre estan com en un constant carnaval. Sempre és festa, però amaguen una part melancòlica detrás que jo crec que també se veu. Piniscoleteando és més dels últims treballs. I és també una visió de les festes tradicionals del meu poble, i els personatges que apareixen als balls són superrics en color i també donen per crear històries. Això explica l'arribada d'un dansant, una dameta i el senyor que toca el tabalet de les danses, en el seu gosset, estan arribant al poble en una espècie de barqueta que pareix. Això és un moment previ al ball, a la plaça, i hi ha un moro, un cristià, i el que toca la dolçaina, tenen que sortir a la plaça a fer les danses. Este se titula No passaran, que també és molt important a Peníscola, a la festa de les vaquilles. I sempre des del punt de vista molt personal. I la veritat és que m'he dit, aquí les deformacions és algo que m'agrada perquè dota d'irrealitat i m'agrada això, vull dir que transformar la realitat, no basar-nos en ella però per transformar-la, perquè ja és perfecta com està. Aquí és la batalla del mort i un cristià. Així també són estos dies, dels dansants que fan les loes. Zoológico és la meva última col·lecció. I parla, és un bestiari, és un animalari típic que tot il·lustrador ha fet de sempre. Aquesta és una mica la meva proposta, no és res nou, però sí que és la meva visió. I és una visió divertida, que parla d'un elenc de personatges així que estan fusionats, de tot tipus d'animals. Intento fer fusions que no són molt típiques, per exemple,
un gos libèl·lula, cap de gos, ales de libèl·lula, un gat mariposa polp. D'això de fet als tallers de plàstica, que jo imparteixo també, els xiquets juguem molt amb això, a fusionar diferents personatges, que és una cosa molt típica, ja ho dic, però desenvolupa molt la imaginació i dona unes qualitats sempre diferents. Vull dir que, per molt repetitiu que siga, tots tenim una visió diferent a l'hora de plasmar-lo. Aquí també, i faig també un guinyo a les marques, a Lacoste, que porta un cocodrilo, però apareix també. Això és una mica el projecte nou que té que vindre, que encara no està, però vos faig un adelanto perquè ho sapiguéssiu. Serà un àlbum il·lustrat que editarà l'editorial Onada i, si no canviem el títol, se dirà així, esos dichos dichosos. I ja vos dic, reunirà una sèrie d'il·lustracions que intentaran plasmar aquestes frases típiques o col·loquials que diem habitualment. Jo vos fico un exemple aquí, en una il·lustració, perquè ho veiéssiu, i consistirà l'àlbum en què els pares, en els fills també, quan visualitzen l'àlbum, tenen que ser com detectius i descobrir en aquestes imatges on està tancada aquesta frase col·loquial, aquest dicho popular o expressió. Llavors, aquí hi ha amagada una frase que, si voleu aventurar-vos... Sermola gorda. Molt bé. Aquí, aquesta imatge és una part de la il·lustració, ara després ho veureu. I el que faig és il·lustrar literalment aquesta frase feta, que és sermola gorda. Per mi, sermola gorda és crear una imatge d'una dona gorda amb la foca, la pistola i tal. Després hi ha una altra imatge que està dins de la mateixa il·lustració, que després ho veureu, que és aquesta. Que és un senyor entrat en carns, que té un bitllet de loteria com a guinyos, i està tocant a un senyor en bigot. És tocar-le el gordo. Això és una mica el treball que té que fer el pare, el fill, i pot ser, jo crec que per totes les edats, vull dir que no és una edat concreta, jo crec que un adult també pot disfrutar de veure les imatges i això. I aquí se veu ja la il·lustració completa en una altra frase que és matar dos pájaros de un tiro. I aquí està ja explicat el significat que té cada una d'aquestes frases. La curiositat és que aquesta imatge per ella mateixa està contant una història sense text i és molt del meu món, molt oníric, molt surrealista, molt de lectura desconcertant, però que està basada en frases molt estructurades i que tenen un sentit etimològic i tal. Estarà compresa per unes 8 il·lustracions, crec, i això serà sobre febrer, llavors mantindré informats. I això, i crec que ja estaríem, no? Si vos pareix bé, si voleu fer qualsevol pregunta o això, som tots de casa, jo donaria per tancada la presentació i això. ¿A qué se debe el título del libro? Tropecientas trompas. Pues mira, el título, lo de tropecientas, porque hay 150 relatos, o sea, hay tropecientos. Es como una manera desordenada de acumular, ¿no? Entonces yo aquí, en el libro, no hay como una guía que unifique todos los relatos, porque es como una caja de bombones, ¿no? Que puedes abrir por donde quieras, lo pruebas y a lo mejor este es ácido, este es dulce, este amargo. No hay una línea que los una, sí que los une al final esa fragilidad, ¿no? Pero lo de tropecientas viene porque hay muchos, y porque está como desordenado. Y trompas, pues me parece una manera divertida de unir tropecientas con trompas, que es muy sonoro,
juega con la sonoridad y bueno, si luego abres la solapa del libro, aparezco yo con una trompa en la cabeza ya para aún rizar más el rizo, ¿no? Y bueno, viene por ahí la historia. Pues nada, molt content